Què està assenyalant la Laia? La ruta de les pomeres. Comencem la caminada d'avui a Sant Llorenç de Morunys, estem a davant del portal de l'església i ara ens dirigirem cap al portal i anem caminant cap aquí. Papá, espérate. No et queixes també. Tot ties. És maco. Hem sortit del portal del canal i anem en direcció cap a la carretera, en principi, si no vaig equivocat. És el lloc per on tenim que anar, a no ser que tinguem que anar al Raval de la Santa Creu. Anem a mirar per on. Després d'haver vist Un bitxo fió. el bitxo, anem seguint per Tothom té pensaments aquí. la ruta. Sí, és que si no tinguéssim pensaments, la gent estaria molt aturada. Quin acudit més boomer. Sí, perquè no fa gràcia. Avui sortim de Solsona, on tenim el camp base. Ha estat plovent pràcticament fins aquí a Sant Llorenç, però després en arribar ens hem trobat... Espera't, que no surts. Aquí. Què està assenyalant la Laia? La ruta de les pomeres. Sí. Sí? No t'emmascaro? No, no cal. No? M'és igual, és que... Almenys a la família... La modista excursionista. Avui tenim invitado especial. Que a ella no l'emmascararé perquè com Li he donat els meus drets d'imatge. Exacte, me'ls ha cedit. Sí. Bueno, per algú és la meva filla, Ajo, cuida. El loro. És que haureu vist en molts vídeos que apareixen gent emmascarada i són doncs, gent que ve amb nosaltres a fer sortides i no vol sortir. Aleshores, hi ha vegades que efectivament és possible emmascarar-les i altres vegades no, i quan hi ha una presa que és interessant però hi ha algú que no vol sortir, doncs l'emmascarem. I aleshores surt difuminada. I ella, com és una sortirà en el vídeo de Sant Llorenç de Morunys, la ruta De les pomeres. Anem resseguint el camí i anem deixant mica en mica enrere Sant Llorenç de Morunys. Bé, ara estem arribant a la primera corba, que en teoria aquí hi ha un pont i aquí hi ha arbres florits. Mullats. Veureu aquestes dues persones que hi ha aquí al davant que sortiran emmascarades, que són dos de les persones que avui ens acompanyen a la ruta. Doncs, si no m'equivoco, baixant, em sembla que s'ha de baixar cap a baix, Núria. Baixant cap a baix hi ha un pont que quan van fer un pantà el van moure de lloc perquè no quedés enterrat. No quedés... El pont? Sí. Van moure de lloc? Sí. Ah, sí, mira, està aquí baix. Doncs aquest pont és un pont romànic. Doncs aquest pont que estava en alguna banda de no sé on, com que van decidir moure'l de lloc i el van desmuntar pedra a pedra i el van portar fins aquí. Una feinada, pobra gent. Sí. Aleshores pots fer dues coses, o baixar fins a baix al riu, per aquí, per aquest caminet d'aquí, o arribar-te. Sí, vigilar. Ah, veus? No anava errat, veus? El pont de Ballonga.
Aquesta és la ubicació original i... Però és que haurien de posar, abans estava aquí i ara aquí. Ja. Sí, No? aquí. Abans estava aquí. Abans estava aquí. I ara? Puente, ara està aquí. Sí. I aquí on està aquí? Aquí. Ah, vale. Hòstia, dic, ostres, doncs... No l'han mogut al costat, eh? No l'han mogut al costat, no? Vull dir, aquí hi ha una miqueta... Doncs Estem de xerrar. el pont en aquest lateral d'aquí té unes cadires i unes taules a l'estiu quan faci més bon temps per poder vindre aquí a fer el pícnic. I ara anem a adreça tornant a recollir la càmera que la tenim posada aquí al terra. S'ha posat a ploure i he tingut que treure el mediamot. Espera, està plovent. I així ara travessem el pont. Has vist com portem el paraigües? Ara el so suposo que no serà tan bo, però això està gravat. Bueno, suposo que gravarà la veu, no, això? No es veu, però suposo que sí. Doncs vinga, anem tirant. Cuidado, papa. Això és una escalada, eh? Ai, ostres! Per estalviar-se 4 esglaons. Déu-n'hi-do! Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Estem fent cul. Sí, estem fent glutis. Ara l'altra cama. S'ha de fer 2 cames. Ara l'altra. I una vista del pont des d'aquí. És maco, no? Està apanyau. Bé, doncs, ara seguim caminant i tornarem a la carretera. Anem tirant. Se m'estan mullant les orelles. Ah, que sí? És una ruta que no arriba als 4 quilòmetres i és la dificultat baixa. Si algú no vol baixar fins al pont, doncs pot continuar per la carretera. I llavors, continuant pel marge de la carretera, doncs tornes a arribar al punt aquest d'aquí. Aleshores donaries la volta al pont. Hem baixat per aquella zona de per allà i aleshores seguint per aquí per la carretera vas a per aquí i baixant per allà baixes pel pont i puges. Així que si tu vols salvar vas pel carrer i vas marcant seguint el senyal de la ruta de les Pomeres. Què tal, Laia? Com va? Molt bé. Aquí fent caminet. Jo us faig una recomanació. Si us voleu estalviar un munt d'escales, podeu seguir per la carretera i feu el mateix tros, però sense cansar-vos. Ella és d'estalviar energies i aleshores li agrada estalviar energies. Sí, perquè mai se sap el que pot passar. Bé, està clar, mai ho saps. Bé, estem arribant a una església romànica. Des d'aquí es veu una perspectiva de Sant Llorenç amb una fabriqueta que treu fum per allà. Seguim recte, que el porxo de Creu, si no recordo malament, és com una casa rural o alguna cosa així similar. Bé, seguim recte. No tombarem fins dins a uns metres, que hi haurà un camí a mà dreta. Vaig a netejar la mangueta i a posar-li el parasol. Ah, s'ha embrutat.
¿Para dónde? Cap a ¿Dreta o recta? recte. Portem 1 quilòmetre 63 i la ruta de les Pomeres té pinta que és per aquí. Cap aquí, la ruta de les Pomeres. Pots passar, papa? Pots passar, filla. Joder. Com les rutes que fem nosaltres normalment no passen dels 10, Passa per mi, no trobo les floretes. doncs no passen dels 10 quilòmetres, cal buscar alternatives. O si et trobes amb una ruta que fa, no sé, 4 quilòmetres, doncs amb el Basecamp busco una tornada perquè sigui circular o pel mateix camí. I anem seguint la ruta. I sí, està plovent, Guaiteu, aquí... Això deu ser per regar, no? Això... o un bidet, Un megabidet. un megabidet per vaques. Vaques, tores i cabres. No tinc ni idea. Són arbres florits. Camí de les 40 hores. Bé, doncs, quan hem arribat a Sant Llorenç de Morunys estàvem a 6 graus i només hi ha previsió de pluja. Sí que demà mirarem d'anar a Rasos de Peguera. La caminada que tenim intenció de fer és satisfactòria des del punt de vista de la neu, perquè no estem gaire segurs que hi hagués molta neu. Ostres, Pedrín. Aquí hi ha fruites. Què són això? No sé, no ho provis per si acaso. No, és que no. Si heu arribat fins aquí en el vídeo, doneu-li like, comentar i en el botoncito de abajo seguir-me. Cling, cling, subscriure't. Ja està. Ja m'ha fet la promo. Ah, Eh? compartir. És maco que camia, eh? Sí. Si fes sol encara seria més maco. Però plovent també és maco. També. La pluja és maca. No sé si se sentirà bé. El paraigües bé. Sí? Aquí se li ha acudit. A la Laia, em sembla. A la Laia. Bueno, aquí tenim arbrets florits. Si passeu. I mulladets. T'has perdut. I què ha passat? Li dic a la mama. Ai! Agafo el pal. I li dic. La mama no sabia que hi ha un pal. Passa, que quan estava aquí li faig. Toma! És que... Quines idees. Hi ha aigua, papa. Quina pedra més original, no? Sembla com si hi hagués, per aquí, hi hagués com una canal i un altre canal per aquesta banda d'aquí i algú per aquí, no sé. Font del torrent del Pou. Cau una miqueta d'aigua. Cau un rajolinet d'aigua. Jo diria que és a l'esquerra, però espera un moment, espera. No ho has mirat? Sí, ho he mirat, però els dos camins fan el mateix d'això, ara ho miro. No sabem si és per la banda de baix o per la banda de dalt. Aleshores anem a confirmar. Jo diria que és per aquí. Jo també. Per aquí. Hi ha un camí normal. És que l'altre camí Van al mateix lloc. és al mateix lloc. Noies, noies! Mama! Sí, el camí és el mateix. Per una banda fas la cabra
i per l'altre és un camí menys costurut. Un cargol. Passa per aquí. Vale. Per què? T'apreta. Abans hem passat una tanca d'aquestes per animals i ara passarem una altra. Epa! Vigila, no rellisquis. Ui! Ja veuràs tu ara. És que on no n'hi ha no raja, eh? No, o sigui, em segueix tocant el cap, Hi ha les indicacions de la ruta, així que les seguim. Quina cosa més xuli, no? Sí. Oh, podríem fer aquest chill-out. Estan tots arrencats dels arbres. Tota aquesta banda d'aquí. Aquella banda d'allà no. Encara estan dempeus. Ah, no ho havia vist. Això és boix. Això és el que posen a lo del Nadal? Sí. Boix grèvol. Sí, sí. Però si entre el març i l'abril és quan floreix. Què? I aquí, mira, aquí darrere teu. Darrere meu què? També. Hi ha alguna que està començant a florir. Quedaria bonic. Hi ha alguna que estan començant a florir, alguna. Alguna. O sigui que encara no vingueu, eh? No vingueu encara a veure les pomeres en flor, perquè no... Que està mullada la pantalla! A veure què passa aquí! Sí, se segueix. Encara queden 10 o 12 quilòmetres. Sí, home, si ja s'hi queden 4. Això ho penjo, eh? Això ho penjo. Així, Laia, has dit que tu vols fer més rutes. Sí, vull fer més rutes. No, però això té una solució ràpida. Al cap de setmana... No, però en general, els diumenges. Ah, els diumenges, sí. Vale. Però tu els diumenges fas feina, Laia. Bueno, suposo que és per aquí, eh? Bueno, és maco aquest camí, també. Sí? És maco? Bé, hem vingut d'aquest camí d'aquí i ara anem seguint aquests bolets que hi ha per aquesta banda d'aquí. Ara ja estem de pujada, suposo que ja no queda gaire. Portem gairebé 3 quilòmetres. Com allà. Estàvem parlant de que quan plou el Media Mod es molla i aleshores el tinc que treure i vaig amb el micro i aleshores doncs, el so no és tan òptim, però estic buscant una solució que ja he vist, que se n'en foten, però és pràctic. És un estri que es pot posar a la sapata que porta el Media Mod. El que no sé és on col·locaré el micro, però la part del Media Mod porta per posar una sapata i allà pots col·locar coses. I aquesta cosa que vull col·locar està pensada per això. I no us estranyi que un dia d'aquests ens partim el cul veient aquest aparato. El tiempo. Ja ens ha dit un senyor que on hem anat a prendre un cafè amb llet, que per cert que hi havia mig Sant Llorenç sense llum i hem anat a la banda del que hi havia llum per prendre un cafè amb llet, feia fresqueta. I ens hem pres un cafè amb llet i aquell senyor ens ha dit no sé si veureu... Què passa? Sisplau, si veniu a la muntanya, no llanceu les coses al terra, porteu una bosseta, ho poseu a dintre, està molt bé que tingueu necessitats, prengueu una Coca-Cola, sisplau, es guarda i quan arribeu al poble doncs ho llanceu a les escombraries. I reciclem. Molt bé, gràcies. I allà 2 cons.
Ui, i això què és? Mira, una ampolla de Coca-Cola. Mira, i allà una altra. I això què és? Gràcies, Laia. Per ajudar. Ah, que t'ajudi. Sí, porfa. No em vull caure enrere com tu. Té, dona una volta per Mira, aquí. una aigua. Aquí deu ser la zona d'esbarjo juvenil. Que els agraden els sucs. El cementiri. Tenim el cementiri. Tenim una bossa o alguna cosa? Per? Per llançar-ho. No porto bossa. Segle XVII. Hem descobert una paperera. Per si voleu llançar les coses, és molt fàcil. És fer així. I ja està. No us trenqueu cap dit. Bé, ja pres de dinar, estirem les cames una mica i donem un vol per aquí Sant Llorenç. Ha baixat la temperatura. Ja ho he dit abans, quan hem arribat estàvem a uns 6 graus i ara es nota més la fresca. Se sent l'olor a les estufes de llenya i estem aquí, a Sant Llorenç. Ah, mira, hem anat a parar al portal.